Amb motiu de les eleccions al Parlament de Catalunya del proper 25 de novembre, Televisió Sant Cugat us està oferint una ronda d'entrevistes amb les forces polítiques que hi concorren als comicis. Continuem en aquest cicle d'entrevistes electorals. És el torn del Partit Popular. Aquí als estudis de Televisió Sant Cugat ens acompanya el Jordi Carreras, és el president del Partit Popular a Sant Cugat i també número 61 a les llistes per Barcelona. Benvingut, gràcies per acceptar la invitació. Gràcies a vosaltres. El Partit Popular ha assenyalat les seves dues prioritats al llarg d'aquesta campanya electoral. D'una banda, és posar fre a l'independentisme i de l'altra, sortir de la crisi. Sobre la primera qüestió abordarem al final d'aquesta entrevista. A mi m'agradaria, però, començar per qüestions econòmiques. Diuen també en el seu programa electoral que volen situar Catalunya en el lideratge d'Espanya i també com una força en el sud d'Europa, una força econòmica del sud d'Europa. En aquest sentit, i a grans trets, perquè imagino que és un programa molt ampli, quines polítiques econòmiques tenen pensades des del Partit Popular? Miri, ara mateix el que ha defensat el Partit Popular des d'un inici, des de les eleccions de fa 2 anys, doncs és que Catalunya té que aspirar a ser el motor de l'economia espanyola i el motor d'Espanya, com ha sigut en altres èpoques en què hem col·laborat realment amb la resta d'Espanya, no? I creiem que això és el millor no solament per a Espanya, sinó també per a Catalunya. És a dir, el fet de poder participar d'una manera activa amb la política espanyola, amb la política econòmica, de posar l'ombro com els altres, de donar idees, de donar suport, doncs és el que convé, és el que construeix un projecte comú, no? És el que estan fent, per exemple, ara mateix el que està passant a Europa, el que estan fent els països europeus. Els països europeus, dintre de la defensa dels seus particulars interessos d'estat, el que estan és buscant fórmules per encaixar cada vegada més a Europa, per trobar unitat en àmbits com el financer, com el fiscal, o l'econòmic i el polític, per poder tenir una Europa més forta que pugui competir amb la resta del món, que ara mateix és un repte que tenim comú molt important. Per això no té sentit fer polítiques que siguin just al revés, és a dir, de marcar diferències, de buscar ara mateix el plantejar-se establir fronteres entre Lleida i Saragossa, doncs això és una cosa que no té ni cap ni peus. I això és el que nosaltres diem, és a dir, que no es tracta tant de posar fre a l'independentisme com una postura de reacció exclusiva front a un fenomen que s'ha produït ara recentment, sinó d'oferir un projecte capaç d'entusiasmar els catalans i capaç d'atraure'ls. Aquesta és la idea. En quant a les polítiques econòmiques, miri, el Partit Popular, des que governa Espanya, ha fet un esforç com no s'havia fet mai en tota la història democràtica d'aquest país. Certament el senyor Rajoy ha tingut que canviar les seves polítiques, ho ha dit expressament, ha dit, mirin, jo m'he trobat una situació que no era la que esperava, que estava molt més destrossat el país del que jo creia i no tinc més remei que canviar el que nosaltres hem dit sempre, que era baixar impostos, que ho hem defensat a les diferents campanyes, doncs s'ha trobat amb la necessitat incomodíssima i desagradabilíssima de tenir que pujar els impostos en molts casos, encara que sigui temporalment, per 1 any, per 2 anys, fins que sigui necessari, però és que o es feia així o no se sortia, no? Llavors, el que sí se li ha de reconèixer, estigui d'acord o no amb els sistemes que fa, és l'esforç enorme que està fent. I hi ha una diferència important amb el senyor Mas, que el senyor Rajoy aguanta el tipus i defensa els interessos de tots el millor que sap, igual que tot l'equip que té darrere, tot el govern i tots els que estem apoyant modestament cada un al seu lloc, doncs aguanta el tipus i no tira la tovallola. El que no es pot fer és que quan es porten 2 anys de govern i s'ha empitjorat la situació i s'ha produït un augment de l'atur i una pèrdua encara més gran d'empreses i tal, dir no, mira, això jo no puc seguir, això no sé què, i llavors muntar el lío enorme que ha muntat el senyor Mas a Catalunya. Això és una irresponsabilitat històrica. No es recorda un governant que hagi fet una cosa com aquesta a la història recent d'Espanya. Ens hauríem de remuntar molts anys per trobar alguna cosa similar i no, des de luego, a la història de la democràcia. Parla dels impostos, senyor Carreras. En el programa electoral precisament del Partit Popular a Catalunya diuen que baixaran impostos. D'una banda, comenten la rebaixa del tipus de l'IVA, del 18 al 16%, 18 actual al 16%, i de l'especial del 8, que és el que tenim actualment, al 7%. També, però, parlen de
suprimir l'impost de successions i donacions. D'alguna manera, senyor Carreras, a qui ha de beneficiar aquesta baixada d'impostos que proposen? Miri, això té de beneficiar a tot el conjunt dels ciutadans, perquè el que és important és afavorir fins on sigui possible i amb totes les mesures més adequades la creació d'empreses petites i mitjanes, sobretot. El que ha produït la crisi econòmica és una pèrdua de teixit econòmic en aquest tipus d'empreses que han tancat unes quantitats enormes, i ara no recordo les xifres, que és que després això recuperar-ho costa molt, costa un esforç molt gran. Per tant, s'han de crear les condicions des del poder polític, que és el que pot fer el poder polític, doncs s'ha de crear les condicions necessàries, no solament amb aquestes mesures que vostè indica, sinó amb les altres que es puguin prendre per facilitar que neixin noves empreses i que els emprenedors puguin tirar endavant i es puguin, per tant, crear els llocs de treball que s'han perdut precisament per la destrucció d'aquest teixit empresarial. De manera que amb això estem. El que ha passat ara en aquesta campanya electoral és que el que no sabem és quin projecte té Convergència i Unió. Convergència i Unió s'ha limitat a dir, a plantejar el tema del dret a decidir, que és el que justifica que no justifica perquè és absurd, doncs el que hagi dimitit el senyor Mas de les seves responsabilitats i hagi convocat eleccions i diu, nosaltres el dret a decidir, però què faran vostès? Seguiran fent el mateix que han fet fins ara? O canviaran? O com és això, no? O sigui, és una situació bastant estranya, no? Diuen des del Partit Popular que la millor política social són les polítiques d'ocupació. Com pensen crear feina aquí a Catalunya? Home, és el que li deia jo, no? És a dir, perquè hi hagi creació de llocs de treball, el que es necessita són empreses, empresaris i emprenedors, a part dels que pugui generar la gestió pública, però això són la part que és la menys important. L'important és que surti de la pròpia societat, surtin els emprenedors, que les empreses que ja estan puguin créixer, agafin il·lusió. El que és important ara és que la gent recuperi la il·lusió del treball, que es perdi la por que hi ha general, a invertir, a prendre qualsevol projecte, perquè la situació, doncs, el que invita és que es tiri enrere la gent, no? Això s'ha d'intentar donar-li la volta, i no és fàcil donar-li la volta amb això, però és el gran repte que tenim tota la societat, no solament les institucions i la classe política, sinó tota la societat en general, i amb això estem. De manera més concreta, però, donant a terme potser algun acord amb les caixes d'estalvi perquè es fomenti, per trobar noves fórmules de liquiditat, potser? Bueno, s'ha d'afavorir el crèdit. Sense crèdit no hi ha possibilitats de que això arrenqui. Llavors, el problema del crèdit és que les pròpies entitats bancàries, que en un moment han passat d'una època en la que donaven crèdits d'una manera, en alguns casos, molt irresponsable, no solament això, sinó que fomentaven d'alguna manera la irresponsabilitat d'alguns ciutadans, perquè els crèdits, això va amb una doble línia. Si una persona demana un crèdit que està molt per sobre de les seves possibilitats, que difícilment després podrà tornar, l'entitat bancària té una responsabilitat per haver-lo donat, té una responsabilitat més gran si ha fomentat que se li demani aquest crèdit, però també té la responsabilitat del que l'ha demanat i el que no ha fet els seus números o no ha fet les seves previsions. Després hi ha persones que el que s'han trobat és en una situació imprevisible, que funcionaven amb seny però que se'ls ha vingut tot a baix. Llavors hi ha una mica de tot. El que hem d'afavorir és que es creïn les condicions perquè els bancs i les caixes tornin a funcionar, però funcionin amb aquest seny que fa falta. Des del Partit Popular també proposen potser un aprimament de les administracions, reduir administracions, deien en el seu programa electoral, reduir l'administració en 1.000 milions d'euros, també el nombre de diputats al Parlament en un 20%, subvencions als partits en un 30%, i també reduir el pressupost de Televisió de Catalunya en un 15%. Què els hi passa al Partit Popular amb els mitjans de comunicació? Amb els mitjans de comunicació res, el que passa és que el que no és admissible és que TV3, per exemple, TV3 té més treballadors que totes les televisions privades juntes de tota Espanya. I té més treballadors per atendre, penso que són 7 milions i pico d'habitants, que és el seu àmbit natural, i les altres tenen un àmbit de 46 milions. Llavors aquí hi ha alguna cosa que no funciona.
És a dir, aquí el diner públic, el problema que té el diner públic és que a vegades hi ha governants o hi ha empreses públiques que creuen que això no és de ningú, és de tots, no? I s'ha d'administrar bé. El que ha passat durant aquests anys és que s'ha fet un ús molt dolent d'això. Doncs els mitjans de comunicació estan bé, sí, però el que no és admissible és que tinguem una espècie de monstre com tenim a TV3 amb una càrrega per la Generalitat enorme en aquests moments tan difícils, i en altres moments és que encara que no fos un moment de crisi com el que tenim, no està justificat tenir un ent d'aquestes dimensions i amb aquesta fórmula. Una empresa privada no ho aguantaria mai, això. No s'aguantaria mai una estructura com la que tenen. Llavors, per què s'aguanta? Perquè estan tots els ciutadans a darrere posant els diners al final perquè allò s'aguanti. Això no té sentit, no? Per tant, això s'ha de reduir com a mínim un 15%, com a mínim, però s'han de posar les coses al seu lloc, no? Continuem avançant en aquesta entrevista, passem a parlar de serveis públics, senyor Carrera, si li sembla. Comencem per sanitat. Quin és el model de salut que proposen vostès? Miri, el model sanitari és un tema complex. Jo li diria que si vostè em demana, lògicament, si jo soc expert en matèria sanitària, doncs no soc. Aquí sí el que li puc fer referència a una cosa concreta és l'euro per recepta que s'ha posat aquí a Catalunya, que s'ha carregat una mica el cost de la crisi sobre la gent més dèbil. L'altre dia jo parlava amb uns senyors jubilats que em deia, escolti, és que a mi ara cada mes em suposa 18 euros més que pago per totes les medicines que prenc del que pagava abans, i això per mi és molt gros. A altres persones els pot semblar poc, però aquesta gent que viuen d'una pensió molt justeta, que tenen els números molt justos, doncs els poses una càrrega a sobre que no està justificada. I nosaltres hem sostingut que això no es podia fer des del principi, i ara el Tribunal Constitucional ha vingut a donar-nos la raó i ha dit que això és il·legal i que s'ha de treure, no? Però és que ja no és solament perquè és contrari a la llei, perquè no es podia haver fet, sinó perquè abans de carregar les conseqüències de la crisi sobre els més dèbils, que és el més fàcil, perquè són els que tenen menys recursos i menys possibilitats de defensar-se, treguin gastos com aquest que li acabem de dir de la TV3, no? O el tema que traiem recurrentment, però que és una càrrega per Catalunya absolutament absurda, que és el tema de les ambaixades, i tantes altres, les empreses públiques que depenen de la Generalitat, que ara no recordo el número, però és un número molt important, totes deficitàries, no? Els càrrecs de confiança que s'obren càrrecs de confiança, i jo no em poso amb els diners que pugui cobrar un càrrec de confiança, el que em poso és amb la utilitat del càrrec. Si un càrrec no té raó de ser, doncs escolti, no sé què fem amb això s'ha de netejar tot, s'ha de fer net, no? Doncs això és el que s'havia d'haver fet abans, però és que és molt més fàcil carregar sobre els que no poden dir res, sobre els que es tenen que aguantar, que en canvi abordar reformes estructurals potents, que és el que tenia d'haver fet Convergència, i no ha fet. I no solament no ha fet, sinó que després ha tirat la tovallola i s'ha llançat en una aventura una mica de bojos, no? En el seu programa electoral, però, sembla ser que donen, diguéssim, facilitats a un sistema d'assegurança mèdica privada, amb deduccions, i no parlen, no almenys de manera explícita, a mi no m'ho ha semblat llegir, d'un model de sanitat pública com sí que fan, potser, la resta de partits. Tracta el Partit Popular, potser, de donar més suport a la sanitat privada que no passa a la pública? Miri, aquí l'ideal, el que jo crec, això és una opinió personal meva, que s'ha d'afavorir que els ciutadans, fins on sigui possible, puguin triar, si volen anar a la sanitat pública o a la sanitat privada. Però des de luego la sanitat pública és una conquesta de la nostra societat des de ja fa molts anys, que s'ha de mantenir i s'ha de gestionar bé i s'ha de millorar, i hem de dir que en general jo crec que funciona molt bé. La llàstima és que s'hagi tingut que s'està produint ara unes retallades tremendes que està provocant a la sanitat pública unes situacions molt greus, no? I això s'ha de veure com és un dels temes que no es tindria que tocar salvo cas de necessitat. Quan es toca això, repeteixo una mica el que li deia abans, no? Quan abans es toca la sanitat i es deixen altres temes sense tocar, o les escoles bressol i es deixen altres temes sense que es toquin, aquí hi ha alguna que no funciona. Aquí falta fortalesa del poder públic, aquí falta decisió política d'ordenar i de rectificar les coses. Si algú de bo pot tenir una crisi, les crisis que sembla que tenen una part sempre molt negativa, però les crisis en general sempre tenen una part molt positiva, que és que ajuden
o poden ajudar, es poden aprofitar per millorar molt les coses, però això requereix una voluntat decidida d'arreglar el que no anava, de resoldre les causes que han provocat precisament que es vagi amb aquesta crisi. Quan no es resolen les causes de la crisi, quan no s'ataquen els problemes de fons i l'únic que es fa doncs, és posar pedaços i anar per la part que menys resistència ofereix, això llavors la crisi no solament no serveix de res, sinó que s'agreuja, perquè no s'estan arreglant les causes. Esperem doncs, que a partir d'ara doncs, això millori, però veurem què passarà el diumenge. I pel que fa a l'educació, un altre dels pilars bàsics de l'estat del benestar que preocupa i molt a la societat. Sí, miri, aquí en el tema de l'educació és un altre dels camps on s'han produït les retallades potents. Tenim el tema de les escoles bressol, per exemple, que ens toca aquí a Sant Cugat molt de prop, perquè és com a tots els municipis, doncs que la Generalitat ha retallat també aquest assumpte de les escoles bressol, no? Les escoles bressol són unes institucions que presten a la ciutadania un servei molt important. Un servei a les mares que treballen normalment, que deixen els nens petitets doncs, a l'escola i serveien als propis nens que reben una educació determinada i que aquí a Sant Cugat, per exemple, doncs sabem que és d'una gran qualitat la formació que els hi donen, que no és solament doncs, un servei de canguro, sinó que té una transcendència que vostès és molt més gran, no? Doncs és pena que això hagi quedat, estigui també patint el que té. El que sí hem de veure fins a quin punt això té de dependre dels ajuntaments o té de dependre de la Generalitat o s'ha de deixar a la iniciativa privada. Això és un tema que s'haurà de resoldre els propers anys, però és que l'Ajuntament tampoc té la capacitat en general de suportar íntegrament un pes econòmic semblant, no? Ara el té, i el té d'afrontar i el té d'aguantar el millor que sigui possible i fins on pugui, però en el futur s'haurà de veure com això es resol, no? Senyor Carreras, encetem la darrera part d'aquesta entrevista, anem avançant en els minuts. El Partit Popular, a mi m'agradaria preguntar-li per relacions Catalunya-Espanya, que ja les coneixem, però li preguntaré. Diuen que Espanya ha de ser el projecte comú i la solució i que, d'altra banda, la independència és l'engany. Per què? Miri, perquè la corrent de la història ara mateix és una mica el que li deia abans. El que porta la corrent de la història és a fer grans unions, a buscar grans acords, a participar en grans projectes comuns i a la vegada respectant les peculiaritats de cada nucli. Llavors, això, si un vol estar a dintre de la corrent de la història, el que té que fer és participar en això, i sumar-se a un projecte comú. El que no es pot plantejar perquè és ruïnós pel país que ho fa és veure com s'estableixen barreres, no? O sigui que en els moments ara que estem a Europa es vulguin posar barreres a Lleida, a Saragossa i a Tarragona, com li deia abans, doncs és que això no té cap sentit, no? Sincerament creuen que serà així? Hi haurà arancels? Hi haurà barreres físiques? Home, és que no sabem com serà. El problema és que aquí se'ns planteja que anem a la independència, bueno, però escolti, això com serà? Perquè no estarem a Europa. Sí, estarem a Europa. Llavors ve el senyor Durão Barroso ara fa 4 dies que hi havia els tractats que els vaig veure jo, com els podia llegir qualsevol, que és evident que un país, o sigui, que una regió europea, si se secessiona del seu estat original, es queda fora. Això, escolti, és que és de calaix, però és que hi ha una altra qüestió que és de sentit comú. És a dir, com Europa pot afavorir això? No ho afavorirà mai, perquè seria una mica anar contra la pròpia dinàmica d'Europa, que, com li dic, va cap a la Unió. Llavors diu, no, però no passa, ja ho veurem, no? Com que ja ho veurem? Però escolti, però vostè ha muntat tot aquest liu, ha aixecat tota aquesta onada de sentiment català dirigida cap a la independència, perquè el sentiment català i l'amor a la pàtria, i l'amor a Catalunya, i l'amor a la cultura i a la llengua, això és una cosa molt positiva, no? Però quan s'utilitza això per llançar per il·lusionar a una bona part de la població cap a una aventura insòlita, això és una responsabilitat, una irresponsabilitat molt greu, no? Creuen, per tant, que el govern de l'Estat aconseguirà frenar aquest procés sobiranista que vol endegar, direm Artur Mas, o direm amb el proper partit que lideri, que estigui al capdavant de la Generalitat de Catalunya? Miri, operarà la naturalesa de les coses, no l'Estat, la naturalesa de les coses, sap? La naturalesa de les coses vol dir que si vostè agafa aquest vas i el deixa caure es trenca. Llavors, quan un va contra la llei de la gravetat, doncs, miri, passa el que passa, no? Doncs aquí passarà, jo crec, jo no soc profeta, que vostè comprendrà,
però espero que la pròpia naturalesa de les coses i el seny dels catalans al final s'imposi, perquè el que ha distingit a Catalunya durant la seva història és el que ha passat més, perquè també tenim la rauxa, com vostè sap, i és el que una mica està ara imperant una mica, però jo espero que s'imposi el seny, la laboriositat dels catalans, les virtuts que tenim els catalans, que en tenim moltes, no? I la naturalesa de la pròpia Catalunya, que Catalunya hem de contemplar-la tal com és, si la volem servir bé, tal com és, no com ens agradaria que fos, que és el que li passa als nacionalistes una mica, que fabriquen un somni, et posen una situació que a ells els sembla ideal, però que potser no ho seria, i llavors confonen la realitat amb això. Per això, pel nacionalisme, Catalunya són ells. Llavors, amb molts gestos, Catalunya solament són els nacionalistes. Els altres catalans ens miren com una mica desconcertats, a vegades. Vostè és català? Sí, clar que soc català, però de quantes generacions? De moltes. De moltes. I llavors vostè no és nacionalista? Doncs no. I vostè vol seguir sent espanyol? Doncs sí. Per què no? Però després, miri una cosa, aquí s'ha plantejat el dret a decidir, que és una cosa que potser no s'està dient massa, però jo crec, personalment, no és una cosa del meu partit, que no tenim dret a decidir si volem deixar de ser, si volem que els altres deixin de ser espanyols o no. O sigui, aquí hi ha molta gent. Com s'ha d'entendre el dret a decidir, doncs? Quins límits té el dret a decidir? Es pot decidir sometre els ciutadans si volen deixar de pagar impostos, per exemple? Això, tenen dret els ciutadans a dir, doncs miri, volem un referèndum per deixar de pagar impostos. Doncs no. No, perquè els drets tenen límits, no hi ha uns drets absoluts. Tenen unes limitacions, tots els drets tenen unes limitacions, i el dret a decidir, en aquest cas, com es pot defensar, per exemple, que el 50% dels catalans imposin a l'altre 50% que deixin de ser espanyols? Vostè creu que això és lícit? No, no ho és. És a dir, les persones que van venir aquí durant els anys 60, per posar un dels bastants exemples que es poden posar, o dels bastants enfocs que se li poden donar a aquesta qüestió, les persones que han vingut d'altres zones d'Espanya, que han estat durant 1, 2 o 3 generacions ja ajudant a Catalunya a sortir endavant, a crear la riquesa de Catalunya, a construir aquesta societat, ara els diuen, miri, doncs sap què, vostè ja no és espanyol. I els seus antepassats que estan enterrats a Galícia, a Extremadura, a Castella, a Andalusia, doncs miri, vostè ja ha trencat amb les seves rels perquè ara nosaltres li imposem que deixi de ser català. Això no té sentit. Per què, a més? Per què ho hem de fer, això? Quin sentit té això? És que això no té sentit. És que serem més catalans perquè fem això? No. És que ens estan obligant a deixar de ser catalans a nosaltres pel fet de seguir de mantenir la condició espanyola? No. És que no és una riquesa per Catalunya el tenir 2 llengües. L'altre dia parlava amb un senyor que és panameño i deia, jo és que no ho entenc, vosaltres d'una riquesa que teniu feu un problema, no? El tenir 2 llengües no és un problema, és una riquesa. El tenir el castellà i el català. Això és una cosa bona i el que hem de fer és conciliar-les les dues i buscar les fórmules que concilien les dues, ni paitant una ni perseguint l'altra. Però no podem reduint-nos només a lo nostre, perquè si només ens reduïm a lo nostre al final ens quedaríem petitets. Per què si plantegem la independència de Catalunya no plantegem a la Vall d'Aran, diuen per exemple no voldrien seguir, plantegem llavors miri Lleida, potser tampoc pot seguir, o què passa si Girona surt una majoria d'una naturalesa, a Tarragona d'una altra i a Castelldefels, per dir-li alguna cosa, o Hospitalet del Llobregat surt una altra cosa. Llavors què? Veu? És que és una situació una mica kafkiana, és molt simplista dir, no, aquí hi ha dret a decidir, Catalunya, les banderes, tots, aquí un sentiment enorme, però com anem amb això? És que no té sentit. Senyor Carreras, hem d'anar acabant perquè se'ns esgota el temps i li agraeixo aquesta visió fracturista per part del Partit Popular del que seria la independència de Catalunya i en qualsevol cas li agraeixo que hagi... No parlar del que seria la independència, que això és un altre tema. Suposem que s'arribés, llavors, sap allò que li deia de la gravetat, que si deixem caure el vas es trenca? Doncs si arribéssim a la independència s'hauria trencat el vas. Sap? S'hauria trencat Catalunya, no solament Espanya. Entenc. Moltíssimes gràcies per haver acceptat aquesta invitació i li dic el mateix que la resta de formacions polítiques, moltíssima sort de cara a aquests comicis electorals. Molt bé, moltes gràcies. I a vostès acomiadem aquest espai de notícies electorals en aquest sentit i els emplacem a continuar atents a l'emissió de Televisió Sant Cugat Vallès. Gràcies.
Amb motiu de les eleccions al Parlament de Catalunya del proper 25 de novembre, Televisió Sant Cugat us està oferint una ronda d'entrevistes amb les forces polítiques que hi concorren als comicis.